El 28 de maig del 2023, les localitats de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla afronten un nou procés electoral que configurarà les corporacions municipals per al període 2023-2027. Molts dels mandataris locals poden canviar des d'aquest moment a una zona on han deixat d'existir de forma generalitzada majories absolutes, però que també ha viscut situacions estranyes en la present legislatura. Destaca la de Muro, governada des de 2019 amb un govern de concentració que suma dos exregidors d'Esquerra Unida amb els de PP i Ciutadans, fet que va provocar lluites en algunes formacions. Com a conseqüència de l'eixida dels dos integrants de la formació d'Esquerres i el seu pas al grup de no escrits, la nova etapa electoral ha llumbrat la creació d'una nova formació a la Vila Morera. L'encapçala l'actual alcalde, Gabriel Tomàs, i rebe el nom de Xarxa Muro. La nova agrupació es configura com una plataforma ciutadana oberta a qualsevol veí i que aspira a convertir-se en la veu dels ciutadans morers. Ho fa seguint una línia continuista entorn a paràmetres com la participació i sense una ideologia política definida. Em presenta amb la mateixa il·lusió, com a cap de llista d'aquest nou projecte, Xarxa Muro. Projecte que naix sobre uns forts fonaments personals i creix sota el coneixement i la profunda reflexió del que hem viscut durant aquests quasi 4 anys d'alcaldia. La societat de per si sempre tendeix a dividir, sempre. Nosaltres no volem divisió, volem diversitat i unió. Creiem en la participació de la població, aquesta democràcia directa o semidirecta que tant anhelem, perquè evidentment és decisòria. L'ambient polític a la localitat del Comtat s'ha vist enrarit en els darrers temps degut als enfrontaments entre els polítics locals, una realitat que es vol revertir des de la nova plataforma a través de l'assumpció d'idees provenents dels propis veïns i des de la defensa del municipalisme com a forma d'acció política. La nova plataforma es configura, afirmen, com a un projecte diferencial que aspira a obtenir la confiança dels morers després de 4 anys ostentant l'alcaldia de la localitat. Si algo ha pesat en excés ha sigut l'enfrontament continu que vivim als pobles, pareix que siguem els germans xicotets d'aquesta política gran, no? O volem copiar el que es fa a la televisió quan estan barallant-se i dient-se unes barbaritats que dius, a voltes no té sentit, perquè el que és important és que es quede a banda i el més important és aquest enfrontament. Respecte, tolerància, educació, diàleg, hem de fomentar, i no tan sols fomentar, sinó ser exemples d'aquestos i de molts altres valors per enfortir la convivència entre totes i tots. El proper 4 de febrer, Xarxa Muro ha convocat una reunió en la que es posaran sobre la taula les idees aportades pels veïns per a confeccionar el programa electoral per als comicis del 28 de maig.